días que anaves amb aquest botó a la butxaca? Sí, filla meva, sí. 3 dies amb les seves nits. La meva dona és així, ja ho saps. El primer dia li vaig dir que m'havia caigut un botó, el segon dia li vaig dir que me'l cosís, el tercer dia, silenci, muts, i a la gàbia fent veure que no ens adonem de res. Ets massa bon home. Ja em coneixes. Em coneixes d'abans que em conegués la meva dona. Qui ens ho havia d'haver dit, eh? Quan jugàvem de galeria a galeria, quan fèiem voleiar l'Estel, qui ens ho havia de dir? Caio moltes coses per una oferta moïna. En fi, Déu no se'n guarda on ja està fet. No en parlem més. Saps? Avui ja em pensava que no vindries. Què t'ha passat? Faig pintar la bodega. Ja convenia, saps? Feia anys que no l'havia tocada. I amb aquest paper tan descolorit, ni les estampes feien goig, ni els ciris lluïen. Però... Ja sé què anaves a dir. El pintor és amic i ve a treballar quan acaba el jornal. A mi em va de primera, perquè puc tenir la botiga oberta i despatxar com de costum mentre duren les reformes. Ell ve cap al tard i jo l'ajudo a portar els paquets d'una banda a l'altra. Tot el que li fa nosa, saps? Té, ja està. Ja veus, si costa poc. No m'agrada dir mal de ningú. Ni voldria que et pensessis que tiro aigua al meu molí. Però tanmateix... Tu sí que ets una dona de totes prendes. Què hi farem? M'estimaves a mi i et vas casar amb una altra. Però no es pot dir que hàgim perdut el temps. Hem recuperat tot el que hem pogut, eh? Tot i que sembles natural, em sembla que dissimules alguna cosa. Trobo estrany, això del botó... Em sembla que te'n passa alguna i no goses a dir-m'ho. Fa 3 dies que tinc serenata a casa. La noia vol sortir sense que la seva mare li pregunti de on ve quan torna. El noi defensa sa germana. Jo també. S'ha de donar llibertat als joves. I la meva dona va tenir un atac de nervis. I un moment es va pensar que m'anava a pegar. Fa 3 dies que tinc coratge. Si et sembla que puc estar com unes castanyoles... Em fas posar el cor trist. Jo que només voldria la teva felicitat. Que tots els meus sacrificis han estat... 25 anys, Florentina. 25 anys de disputes i baralles. Sort que els fills m'han sortit bons i que estan molt de mi. Es veu que tiren al seu pare. I que veuen la bondat on és. Aquestes hores? Deu ser la minyona nova. Des de les 3 que l'espero. Sí que, filla. Ai. Qui era? Un bromista. Ja has pres bons informes d'aquesta noia. Ja saps que les coses s'han de fer ben fetes. És una noia de 18 anys. Ve de Valgorina. A la primera falta, jo t'ho dic sempre, al carrer. Mira, jo abans amb els dependents. Només hi n'hi ha un que mai ha sortit de bona mena. El mosso, el Francisquet. No vull arribar aquí els divendres i trobar-te amoïnada per culpa de la minyona. A més, tu necessites tenir el cap clar per a poder donar les teves lliçons. I una persona seriosa, de tota confiança, que et serveixi lleialment. Una noia de 18 anys? Em sembla massa jove. No et fixis en els anys. Jo, quan tenia 18 anys, ja era com sóc. I en canvi hi ha persones que a la nostra edat són ben boges. L'edat no vol dir res. Ja veurem què em diràs d'aquí una temporada. Deixa't d'històries. Com la Filomena, no trobaràs ningú.